Després de 2 anys sense oferir-les, el Departament de Benestar Social torna a obrir les convocatòries per les ajudes PUA, les prestacions d'atenció social per a les persones amb discapacitat. Van dirigides a les persones amb un grau de discapacitat igual o superior al 33% i es destinen a articles que facilitin la mobilitat i autonomia dins del domicili, com ara llits, grues, articles per al bany i també per l'oci. Les ortopèdies recorden que les ajudes que es demanin ara no arribaran fins l'any que ve i, per tant, no cobriran despeses que s'hagin de fer de forma immediata. Perquè hem de veure amb cara i ulls cap al futur. No és una ajuda d'ara, jo la demano i demà passat em diuen si la tinc. No, hem de pensar en tot allò que podem necessitar durant bastant temps, durant mínim un any. L'ortopèdia, en aquest cas, que és el nostre, no entreguem el material fins que nosaltres hem cobrat. Nosaltres normalment hem anat cobrant cap al juny, juliol de l'any següent. Llavors, tenint en compte això, hem de pensar que si demanem alguna cosa que necessitem ara mateix, si no tenim els recursos per poder avançar aquests diners, no el tindríem fins l'any que ve. Aquest any també es poden demanar ajudes PUA per articles comprats el 2022 i part del 2021. També cal recordar que aquestes subvencions només cobreixen una part del cost i que la resta va a càrrec de la persona que les demani. Això s'ha de tenir en compte, sobretot de cara a les entitats que estan fent pressupostos. Si la persona no té capacitat de pagar els altres 500, realment ho hem de buscar un altre article que entri dintre d'aquesta prestació, però que li entri en preu, perquè sempre serà millor tenir alguna cosa molt més econòmic, si hi ha la possibilitat, a no tenir res. Les sol·licituds per les ajudes PUA es poden presentar fins al 15 de maig presencialment o per internet.